L'escriptura en el relat artístic el que fa és investigar alguns viaranys pels quals les veus, que generalment no tenen una presència en els discursos hegemònics, busquen maneres d'expressar-se i de dir aquí estem. La poesia que m'encanta és aquella que intenta dir alguna cosa i que va buscant maneres de dir allò i no pot, no? No sé, Víctor Sunyol, Samuel Beckett, poetes que estan buscant parlar d'alguna cosa, d'una absència, d'una dificultat de dir alguna cosa que no s'acaba de poder dir i el llenguatge està allà intentant-ho. La poesia és important, la paraula és primera, però clar, no és paraula sola, sinó que és la paraula en formats molt diferents, amb narratives molt diferents. Palau deia que l'avantguarda és els nous llenguatges per explicar el món en el que ens trobem en cada moment. M'interessava el posicionament de Palau i Fabra respecte de l'escriptura, o sigui, quins canvis de posicionament ell havia fet respecte de l'escriptura i quines alternatives de recerca havia utilitzat, com per exemple l'alquímia, per trencar amb els discursos dominants i buscar altres maneres d'expressar-se. L'escriptura sempre m'ha acompanyat molt en el procés de pensar els projectes, com se desenvolupen, com evolucionen, i després he anat treballant una mica en paral·lel i també juntant amb dues vessants, és a dir, l'escriptura forma part de la meva pràctica visual, però alhora també m'agrada molt escriure fora d'això. En tots els projectes que he fet sempre hi ha una part de text, una part textual. Com et deia, a mi des de sempre m'havia agradat molt escriure, la foto va venir després, no? Aleshores m'agrada molt trobar aquest punt on es combinen foto i paraula i sempre el procediment que he fet servir és més o menys el mateix, que és primer ve la foto i després ve la paraula, no? I em sento que la paraula acaba d'omplir aquells buits on amb la foto no aconsegueixo arribar del tot. I aquí elles ens endinsen en aquest aspecte, diríem, com molt més ampli. Hi ha una cosa que explica, per exemple, Alicia Koff, que és que mentre la paraula la condueix a una descripció i l'acota més, quan treballa amb les imatges i quan treballa amb aquesta dimensió més artística, tot és molt més obert, tot és molt més enunciat, però no està tan definit. La persona, com a espectador, té moltes més possibilitats d'aportar la seva pròpia experiència. Y siempre he trabajado mucho esta relación, interrelacionándola siempre, ¿no? con el cine, con el vídeo, con instalaciones, con distintos tipos de obra, pero reflexionando mucho también sobre la deriva de la literatura, sobre el futuro de la literatura, ¿no? Y siempre utilizo, ¿no? como punto de partida declaraciones de escritores, ¿no? sobre el futuro de la literatura y cada uno dice una cosa distinta, así que no te sé decir una respuesta, pero como dijo Chekhov, los artistas estamos para plantear preguntas y no para ofrecer respuestas. La proposta de la Laura Torres Bauzà amb aquesta especulació sobre la creació computacional, no? que és aquest subcamp de la intel·ligència artificial, que és capaç de generar literatura, que és capaç de generar projectes que són creatius. No? Jo crec que, com tota tecnologia, doncs acabarà trobant el seu lloc, però jo crec que transformarà profundament alguns aspectes de tot el que és el sistema artístic i els processos de creació. Però la ment humana és molt poderosa i llavors jo m'agafo aquesta idea i també m'agafo aquesta idea de resistència, que d'alguna manera l'exposició també vol reflectir, que és això, no?
d'alguna manera refugiar-nos també en aquestes veus que no han estat escoltades, en aquestes històries que no han importat, en aquestes vides senzilles, no? I que al final formen part d'aquesta humanitat, que jo penso que és on tenim, diríem, la confiança que hi hagi aquesta resistència.